El Consell de Mallorca disposa des de l'any 2002 d'un servei d'interpretació de llengua de signes adreçat a totes les persones sordes i sordcelles de l'illa de Mallorca. Aquest departament està format actualment per 3 intèrprets de llengua de signes. Una part d'aquesta prestació es du a terme des de l'IMAS, de tal manera que les persones sordes i sordcelles que sol·liciten puguin fer les seves gestions diàries sense dificultats comunicatives al metge, al banc, a l'administració o a l'empresa privada, així com assistir a cursos, conferències, etc., mitjançant un intèrpret de llengua de signes. Així mateix, l'IMAS també dona suport a les persones sordes i sordcelles per a la realització de cridades telefòniques i la comprensió d'escrits, ja que les barreres de comunicació també es donen a la llengua escrita. A més, des de l'institució són ateses persones oients que en un moment donat necessiten comunicar-se amb una persona sorda. Anualment, des del Departament d'Interpretació de Llengua de Signes de l'IMAS, es dona assistència a més de 100 usuaris i es realitzen més de 1.500 serveis. D'altra banda, des del Departament de Comunicació del Consell de Mallorca es realitza la tasca de fer accessible en llengua de signes la informació cap als ciutadans que la pròpia institució difon mitjançant els seus canals, com el lloc web, rodes de premsa, sessions plenàries i compareixences dels càrrecs públics. El propòsit principal és el de donar igualtat d'oportunitats a les persones sordes i sordcelles, garantint el seu dret a expressar-se en la seva llengua en qualsevol àmbit. Per aconseguir-ho, cal eliminar les barreres de comunicació que el col·lectiu sord troba a les seves vides quotidianes, fent accessible la informació per tal de que puguin exercir els seus drets en igualtat d'oportunitats, per assolir la integració social i afavorir així la seva autonomia a tots els nivells.